Hola, molt bona vesprada. Dilluns 6 d'abril, esperem que estiguin allà a sa casa còmodes per acompanyar-nos durant els pròxims minuts en este test de magazín a Telesafor. I és que els nostres objectius són molt clars: informar-los, entretindre-los, en definitiva, fer-los companyia cada dia, així, en este especial coronavirus d'este test de magazín. Anem a parlar, a fer referència a economia, l'economia de Gandia. També anem a desplaçar-nos a Nova York per a conèixer un testimoni molt particular i també anem a conèixer al detall aquesta decisió de l'agència immobiliària Apartamentos Gandia, que ha cedit un dels seus blocs d'apartaments a la platja de Gandia per a que personal sanitari d'ací i que ve de fora a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia puga pernoctar o descansar en algun d'aquests apartaments. I més coses, perquè també parlarem de cultura a casa. Tot això a partir d'ara. I anem a començar viatjant a través de videotelefonada a Nova York, perquè el nostre company Santi Roca s'ha posat en contacte amb un jove, un professional d'ací, de la nostra terra, que fa uns anys es va traslladar allà per a iniciar un camí professional i sembla que li ha anat molt bé, però clar, aquesta situació li afecta també de pressa. És que veiem i escoltem aquesta entrevista del nostre company Santi Roca. La historia de Javier Benavent y Elena Rubio tiene mucho que ver con el sueño americano, truncado quizá estos días por aquello del coronavirus. Nos queremos ir a Nueva York con Javier y con Elena. Hola, Javier, ¿qué tal? Hola, buenos días. Bueno, buenas tardes para vosotros. Buenas tardes. Dos gandienses en Manhattan. ¿Cuánto hace que estáis en Estados Unidos? Bueno, pues va a ser 7 años en junio. 7 años. Ya hace un poquito ya. Estamos, tiene ya casi ya. Sí. ¿Tiene que ver con el sueño americano o qué? Dime. Bueno, un poquito sí y un poquito nos pilló. Yo no sé si sabréis, yo tenía una peluquería en Gandía. Sí. Me pilló la puñetera crisis en 2013. Ya era muy difícil de aguantar, muy difícil, casi imposible aguantar el negocio abierto. Y además esto era un poco el sueño de nuestra vida. Nosotros sí. Visitamos Nueva York por primera vez en 2009 y siempre dijimos que queríamos vivir aquí, queríamos movernos aquí. Ya mi hija se había hecho mayor, yo tengo una hija que vive ahí, que tiene 26 años ahora. Y bueno, me ofrecieron un trabajo aquí, por cierto, una mierda de trabajo, hablando mal. Pero bueno, fue un poco la excusa para decir, oye, cerramos, malvendemos todo lo que tenemos aquí adentro y nos largamos. Bueno, y al final... de dinero que teníamos, sí. Un muchito que pedimos prestado y para acá. Y bueno, aquí estamos. Bueno, de momento la cosa no va mal porque ahora hablamos del coronavirus, pero bueno, nos apetece también hablar de bonitas historias y la vuestra lo es, Elena. La cosa no va mal porque, bueno, tenéis un pedazo de salón de peluquería en Nueva York, en pleno Manhattan, creo que estáis a 2 manzanas de Central Park y además con una clientela bien, ¿no? Sí, estamos a 2 calles de Central Park. Estamos a 2 calles en paralelo, en la 92 y Ámsterdam y bueno, sí. La clientela que ha hecho Javier durante todo este tiempo es una clientela que nos permite pues abundar en este lugar. Sí. Sí, porque si os dijésemos los precios de los alquileres, no lo vamos a decir porque no lo vais a decir. Porque nos van a tratar de locos, que es lo que decimos. A la clientela española, tenemos muchas clientes españolas. Os escuchamos ahora un poquito entrecortados, Elena, un poquito entrecortado, pero bueno, entendemos que habéis vivido una etapa, imagino, además de mucha intensidad para sacar adelante ese negocio. ¿Cómo están las cosas ahora mismo en Nueva York? Porque, bueno, vuestro presidente, no sé si vuestro, si lo consideráis vuestro, pero Trump se lo estaba tomando un poquito a broma y al final se ha tenido que poner las pilas. De momento aún podéis salir a la calle, ¿verdad? Sí, además te tengo que decir que yo creo que aquí en ningún momento se va a dar un toque de queda porque, bueno, es una suposición mía, ¿eh? Ten en cuenta que esto es una ciudad de 9 millones de habitantes registrados.
ni Dios sabe cuántos hay en realidad, cada uno de una cultura, cada uno de una madre, cada uno de una forma de pensar diferente. Es una ciudad frenética, muy frenética, donde el 60% sí. El americano no ahorra ni un centavo. Entonces, aquí hay una cultura de trabajo que nadie nos podemos imaginar en España. Bueno, la gente sale a la calle. Tiene que salir. Y tiene que salir porque los apartamentos son pequeños. ¿Cómo te quedas aquí en un apartamento de 50 metros cuadrados sin salir a la calle? Sí, la verdad. Y el problema, además, Javier. Hay restricciones. Hay que tener mucho cuidado y. Sí. Bueno, el problema, además, Javier, tenemos un poquito tenemos un poco de problema con el sonido. Nos llega un poquito entrecortado, pero más o menos te estamos entendiendo. El problema, además, es que Estados Unidos tiene un territorio vastísimo y que no todas las partes va a haber la misma incidencia del coronavirus, ni tampoco en el mismo tiempo, ¿no? Una cosa como en Europa, va a haber unas zonas más castigadas que otras. Me parece que Nueva York es la que primero ha empezado a sufrirlo, ¿no? ¿Dónde estáis vosotros? Estado de Connecticut, New Jersey y New York, son las más afectadas de todo el país. De hecho, no te sé decir exactamente las cifras, pero creo que la zona de triestatal, como te he dicho, estamos en alrededor de 100.000 casos ya. Es la zona con mucha diferencia más afectada de todos los Estados Unidos. Bueno, Elena es de Palma, ¿verdad? Sí. Y, bueno, tú, gandiense, estudiante de jesuitas y de María Enríquez, ¿no? No, de San Francisco de Borja, ¿no? Bueno, todo queda en casa. Tanto monta, antiguo de Gandía, ¿no? Tanto monta tanto. Y me imagino que aún guardas estrecha relación con gente de Gandía y que estaréis en contacto con ellos, ¿no? Claro, de hecho, yo soy de la forma de pensar que hoy en día no es tan difícil emigrar. Yo de verdad me quito el sombrero con aquella gente que emigró hace 60, 70 años, que no existían ni las llamadas de teléfono o eran carísimas. Hoy en día estamos en contacto con todo el mundo, con mi hija, con mi madre. Yo llamo a mi madre todos los días del año. Ella es una señora muy mayor, entonces hay que hablar con ella, hay que darle un beso, saludarla, preocuparse por ella. Y a mi hija prácticamente 3-4 veces por semana, con lo cual la comunicación telefónica y por WhatsApp, Skype, hoy en día es todo muy fácil. Bueno, contándonos un poco cómo es el día. Sí, contándonos un poco cómo es el día a día de dos saforenses en Nueva York, en pleno Manhattan. Bueno, el día. Habla, cuéntanos. Trabajar y trabajar. Ahora no, pero nos levantamos 6:30 de la mañana, como muy tarde 7, volvemos a casa a las 8:30 de la noche, durante 6 días a la semana. Ahora en el salón, antes cada uno tenía su trabajo y también teníamos salarios muy diferentes. Y bueno, ese es el día a día. El neoyorquino trabaja muchísimas horas al día, las distancias son enormes, entonces hay gente que para ir todos los días a trabajar está 3 horas de transporte, hora y media en metro para ir, hora y media en metro para volver. Nosotros hoy somos afortunados, ya nos compramos un cochecito y bueno. Ahora lo tenemos bien, porque lo tenemos relativamente cerca, el trabajo de casa, del apartamento, de 25 minutos. Bueno, hemos visto además... Hemos visto, perdona Elena, además, imágenes de la presentación de vuestro salón, en el que acudió muchísima gente famosa, mucha gente importante. He visto imágenes de Guillermo Fesser, de la corresponsal de Televisión Española, tenores, músicos de música clásica, porque tenéis el Metropolitan muy cerquita también, ¿no? Imagino que ahí se rezuma todo tipo de actividad, de cultura, de, en fin, lo que es Nueva York, ¿no? Estáis en pleno epicentro de toda la movida neoyorquina. La verdad es una estamos en una zona muy privilegiada, estamos entre Midtown, que es lo más
digamos, explosivo de la ciudad de Nueva York y la Universidad de Columbia. Entonces, nosotros tenemos clientes de todo tipo. Y como tú bien dices, estamos muy cerca del Met, estamos muy cerca del Lincoln Center y estamos muy cerca de la Universidad de Columbia. Entonces, tenemos clientes de los más variopintos. Y esta es una zona cara, el Upper West Side es una zona cara. Incluso, mira, para los españoles futboleros, os diré que hasta el ex vicepresidente de la FIFA, Sunil Gulati, es cliente nuestro desde hace más de 6 años. Y, bueno, es cliente mío desde hace más de 6 años, desde que empecé a trabajar aquí. Y sigue viniendo a nuestro salón y de eso nos une una amistad bastante cercana. Sí, tenemos clientes muy, muy interesantes, gente muy interesante. Además, es que es muy sorprendente porque... Igual le estás tratando a un cliente en meses, bueno, llevamos abiertos en meses, ¿no? Y de repente haces un cliente, al principio haces un cliente nuevo, y estás trabajando con él durante meses y de repente te sorprende diciendo que aquí, en España, que no tienes mucho con los clientes, que medís mucho la distancia, ¿no? Entonces, durante meses estás trabajando con él y de repente te enteras que es un... directora de cine, o que es una gente muy importante, o que un día surge y hay más confianza y dice, no, yo soy directora de cine, o soy, ¿sabes? Sí, sí, está. Periodista de cine, tenemos un partido. Bueno. Es nuevo. Muy variopinto. Vamos, que no os aburréis. Has hablado de tu madre, de tu hija, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llaman? Mi hija se llama Saraya, mi hija la conocéis casi todo el mundo porque es muy conocida en Gandía. Y bueno, ¿y la mamá? Mi madre Carmen. Mi madre se llama Carmen. Bueno, pues. Que por cierto, desde aquí le doy un beso muy grande. Seguro que sí. ¿Cuánto hace que no venís por aquí? Bueno, Elena, hace mucho más tiempo, por cuestión de papeles y tal. Yo estuve 2 días visitando a mi madre en noviembre. Solo pude volar volé 2 días: un día para ir hacia allá, un día para volver hacia acá. Y estuve exactamente 2 días y medio en Gandía. Bueno. Visitando a mi mamá y, desgraciadamente, ves, esto es la parte negativa, esta es la parte fea de vivir lejos, tan lejos, al otro lado del charco. El año pasado, en mayo, falleció mi padre y no pude ir al funeral. O sea, estas son las cosas que son un poco desagradables. Pero realmente estuve en noviembre visitando a mi madre y a mi hija. Yo bueno. Un poquito más. Yo, desde que fui a Estados Unidos, no he vuelto a España. Bueno, ha sido un placer. Ha sido un placer teneros a los dos aquí con nosotros, descubrir esta bonita historia que habéis protagonizado yo creo que de éxito y además de éxito importante, y que, bueno, que este maldito coronavirus nos permita pues seguir disfrutando de la vida como la conocíamos, y te va a costar un corte de pelo si algún día vamos por ahí a haceros una visita. Aquí paga todo el mundo. Pero sí te voy a invitar a comer, no te preocupes. No. Que me va a costar más caro, ¿eh? Te aseguro que me va a costar más caro. Pagando, por supuesto. Un abrazo enorme y que haya mucha salud, que es lo importante. Un abrazo enorme, Ramos. Un abrazo, y queremos decir a toda la gente de la SAFOR que si algún día visita Nueva York, aquí son bienvenidos. Que nos hagan por lo menos una visita para saludarnos. Y de nuevo un beso muy grande para mi madre y para mi hija, y un abrazo muy grande para todos nuestros amigos. Venga. Gracias. Y para vosotros también. Hasta siempre, gracias. Gracias. Chao, chao. Seguim. I ara és el moment de donar pas al nostre company Enrique Bodí, perquè ha entrevistat el regidor d'Economia i Hisenda de l'Ajuntament de Gandia, Salvador Gregori, per a donar-nos els detalls per analitzar i valorar el treball que va suposar fer la modificació en el pressupost municipal per adaptar-lo a aquesta situació de crisi sanitària a motiu de l'estat d'alarma de la malaltia del coronavirus. Si és que, aquesta és l'entrevista que ens aporta el nostre company, Enrique Bodí. La crisi sanitària ha provocat que es produïsca una situació inèdita en molts ajuntaments, que va ser necessària una modificació, com no, de lo que són els pressupostos municipals per atendre les diferents necessitats socials i econòmiques que provoca aquesta situació de pandèmia. A nivell local, en Gandia, per això volem parlar en el responsable d'aquestes qüestions, com és el regidor d'Economia i Hisenda de Gandia, en Salvador Gregori, el que ja saludem. Salvador, bona esperada, com estem? Bona esperada, gràcies, Enric. Pues mira, així en teletreball i suportant aquesta situació. I aquest confinament.
Estem parlant a nivell individual, confinament, a nivell social, com estàvem dient al principi, i aquesta necessitat, Salvador, de redireccionar, no? el pressupost municipal. Desgraciadament, malauradament, fa apenas unes setmanes es aprovava aquest pressupost que tan bé sonava, no? I que va ser necessari canviar. En principi, sí que m'agradaria, Salvador, sobretot que ens centrarem en recordar quines són les principals mesures que a hores d'ara ja ha pres l'Ajuntament de Gandia per intentar redireccionar almenys en un primer moment i aquest primer paquet de mesures per a acomodar l'actual situació, pues això, els diners que puguen haver en caixa i que es puguen destinar a aquestes necessitats més urgents. Bueno, com bé dius, pues, el pressupost va començar a elaborar-se entre octubre i novembre, se va remetre al Ministeri a finals de desembre o primers de gener, no recorde quan, i se va aprovar definitivament una vegada passat les distintes comissions i tal, se va aprovar en el plenari del dia 27 de febrer. Això que pràcticament estem parlant d'un mes i mig, pues, és un escenari absolutament distint del que n'hi ha en aquests moments i, evidentment, les bases en les quals se van articular aquests pressupostos, que estàvem pensant que eren els pressupostos de l'impuls econòmic d'aquesta ciutat, pues, s'ha desfet per l'actual situació i, bueno, efectivament, n'hi ha que repensar els pressupostos per a donar dos línies, com moltes vegades s'ha comentat, i en particularment ho ha dit l'alcaldessa de Gandia. Una té que ser una part assistencial per a totes aquelles famílies que en aquests moments estan passant realment mal, que de fet ja crec que l'altre dia havien dit que n'hi havia unes 600 o inclús avui, a dia d'avui pot ser que ja siguin més famílies que s'està donant una ajuda, i la segona via té que ser, pues, per la, diguem, l'estímul econòmic per a que el dia D més 1 del confinament, pues, puguem tindre a Gandia el més enllestida possible i que aquesta situació passi de llarg el més pront possible i tornem a la normalitat. Va ser una situació difícil perquè el confinament farà que molt del teixit productiu se ressentisca, però nosaltres confiem en que, bueno, pues que des de les ajudes que des de l'Estat, des de la Generalitat Valenciana i dins de les competències municipals puguem tirar endavant, pues podem impulsar l'economia d'aquesta ciutat. Mm-hmm. Salvador, aquesta prioritat que fa uns mesos era, pues, la directriu principal per part de l'Ajuntament de Gandia, com era l'estabilitat pressupostària, l'austeritat, va deixar-se de banda, es trenca definitivament. Com veu aquesta qüestió, Salvador? Anem a veure, les administracions locals poden fer el que poden fer, tal qual. Evidentment, no serà per part de l'Ajuntament qui no fique tot el que n'hi hagi que ficar per a reestimular l'economia d'aquesta ciutat. Però tingueu en compte que l'administració local no fa lleis, fa ordenances, fa decrets, però no fa lleis. I si l'estabilitat pressupostària no permetís des d'àmbits superiors, no permetís que, pues bueno, és que se pugui traspassar aquesta línia, l'Ajuntament de Gandia no podria teòricament fer-ho. Ara, en aquests moments, jo crec que n'hi ha que ser valents i n'hi ha que ser decidits. I per part de l'Ajuntament de Gandia estem tocant, i vos ho dic tal qual, estem tocant les portes a nivell estatal i sobretot perquè n'hi ha més contacte a nivell autonòmic per a poder fer un esforç i que possiblement en alguns dies es puguin concretar d'alguna manera en algunes solucions. Repeteix, que insistix, no va ser per l'Ajuntament de Gandia qui siga escatimador o siga ràcano en ficar mesures damunt la taula que puguen ajudar a tots els ciutadans de Gandia. No va ser per part de l'Ajuntament de Gandia el que puga estalviar ni un euro per a que aquesta situació puga revertir-se. De totes les maneres, una cosa que també vull dir-vos, no, l'Ajuntament de Gandia no va escatimar ningú euro, però tampoc podem córrer com un pollo sin cabeza, ojo. Que és qüestió de fer, sense trellar. Tenim que tindre també les mesures que creguem que siguin més eficients des del punt de vista econòmic per a resoldre quant antes aquesta difícil situació de la ciutadania de Gandia, de l'economia d'aquesta ciutat. No anem a ser ràcanos, torne a repetir la paraula, però tampoc anem a fer, no sé, coses que després diguem, mira, s'han gastat els diners i no ha valgut per res.
Estem parlant, Salvador, evidentment, en aquesta actual situació. Comentava fa uns dies també en una entrevista ací en Telesafor, el vicealcalde parlava inclús de la paraula pressupost fictici, no en sentit pejoratiu, sinó en el sentit que tot ha quedat ja en paper mullat perquè la situació ens ha desbordat. Evidentment, el que són les despeses van a ser molt majors que les que estaven previstes i els ingressos, Salvador, van a ser menors. Malauradament és així. Jo no sé si es pot dir que és un pressupost, és un paper banyat, que efectivament podria dir-se això, o com ja he dit en alguna ocasió, este pressupost està en aquests moments per a passar-ho, per dir-ho gràficament, per la trituradora de paper i tornar a fer uns altres pressupostos. Efectivament, malauradament, les necessitats d'aquesta ciutat se tenen que cobrir i això significa més despesa i donar la situació de la gent en aquests moments en Gandia, pues, somen. I l'activitat econòmica, doncs n'hi haurà menys ingressos. I clar, això afegeix un grau de dificultat més a la possible ficada en marxa d'uns pressupostos que en principi tindrien que haver sigut des de l'impuls econòmic i ara tornem a estar en una situació pareguda a la del 2015 en què tindrem que gestionar una situació molt difícil. Ja ne van gestionar satisfactòriament una, doncs tindrem que gestionar una. Satisfactòriament entenem una altra. Esperem que siga així i que la ciutat pronte es recupere el més pronte possible. Hi haurà que apretar-se el cinturó en qualsevol cas. Necessàriament també parlem, Salvador, de que algunes inversions que estan ja previstes en aquest impuls econòmic del que parlava, com ara per exemple puguen ser, per citar algun exemple, aquestes inversions en remodelacions d'instal·lacions esportives pogueren deixar-se de banda perquè l'actualitat, la necessitat són unes altres, evidentment. Jo crec que, com bé he dit antes, la perspectiva en què es va fer el nou pressupost que ara, que avui o demà crec que entra definitivament en vigor una vegada fer tota la tramitació administrativa i totes les publicacions obligatòries al que ens obliga la legislació actual, evidentment n'hi ha que repensar-ho. I si n'hi ha inversions que no van a poder fer-se i que no són prioritàries i n'hi ha altres necessitats que són més prioritàries, evidentment entenc que això serà la línia. Que siga d'esports, que siga de polígons o que siga de lo que siga, pues això és una cosa que tindrem que ficar damunt la taula i entre tots els membres del govern decidir què és el més prioritari en aquests moments. Sense dubte no anem a fer ningú desgavell. Jo crec que durant 4 anys he donat mostres de sensatesa i de bon fer i entenc que el que va davant i al final aquests pressupostos tindran que repensar-se per eixir d'una situació molt difícil. Estem parlant això d'un govern que està en coalició. Va ser necessari aquesta negociació? Va posar-se damunt la taula, Salvador? Jo crec que sí. És imprescindible perquè és un govern de coalició i al final tots tindrem que dir la nostra. Evidentment, nosaltres tenim més pes polític, perquè així ho han decidit Ciutadans de Gandia, però també nosaltres no anem a decidir-ho. Jo entenc que no tinguem que decidir-ho soles. Qualsevol aportació per part de l'oposició que pugui ser vàlida, jo entenc que s'atendrà i se farà cas en el que es pugui fer cas, sempre i quan siguin aportacions vàlides. No ens pensem que som ni els més listos ni els més sabuts del món i pensem que totes les aportacions que vinguin per part del Partit Popular o dels Ciutadans pues, se tindran en compte, evidentment, com no podia ser d'una altra manera. Salvador, quan podem tindre un nou pressupost al nou pressupost, una modificació d'aquest pressupost ja adequat a la realitat que, per desgràcia, estem patint? Home, jo crec que no podrà ser, no hauria ser més allà d'un mes, perquè ara sabeu la dificultat en la qual ens en trobem, no ens podrem reunir més allà que telemàticament i això afegeix un plus de dificultat. Però bueno, els pressupostos ja estem, des del Departament Tècnic d'Hisenda, ja estem mirant-los i tenim una proposta damunt la taula de possibles, de possibles retalls en la despesa condicionar a l'impacte econòmic que va a suposar el fet de que n'hi hagin menys ingressos. Per tant, estem fent una primera avaluació de l'impacte econòmic d'una rebaixa d'ingressos i, per tant, evidentment, ha d'haver una rebaixa de despesa. I, per una altra banda, hi ha la reorganització de les partides, doncs, un poc
sabent aquest impacte, tindrem que decidir també quina és la quantitat de despesa que se té que rebaixar en cada un dels departaments. Hi haurà departaments que es tindran que rebaixar més perquè són serveis no essencials i hi haurà departaments que tindran que rebaixar menys, com per exemple serveis bàsics. Tots els dies segueixen netejant carrers, segueixen arreplegant el FEM, segueixen fent-se coses en parcs i jardins, i això són contractes que no es poden tocar. Per tant, va ser difícil que els serveis bàsics se puga rebaixar més, però n'hi haurà altres departaments que possiblement siga més fàcil fer un retall de les prestacions, entre altres coses perquè si estem 2 mesos és una sexta part de l'any. Per tant, una sexta part, si no recordo mal, crec que és un 16, un 17%. Per tant, com a mínim, aquesta despesa se tindrà que fer en aquests departaments que fan activitats que no són, de ninguna manera, siguen necessàries. En tot cas, jo crec que hauríem de tindre uns pressupostos retocats com a molt tard, en un mes, per a que se faça un plenari on se faça totes les modificacions pressupostàries, que ja no és el tràmit anterior, ja no té que passar per part del Ministeri, sinó és una adequació d'un pressupost que ens ha donat el vistiplau el Ministeri. En l'actual situació de deute avoltat, Salvador, de deute econòmic avoltat per part de l'Ajuntament de Gandia, fins quan podem mantenir aquesta situació de seguir endeutant-nos per a poder fer front a una crisi que és necessària atendre de qualsevol manera a nivell econòmic i social? Bé, jo crec que antes que endeutar-se, jo crec que el que hauria de fer és llevar les despeses que siguin absolutament innecessàries. Jo entenc que l'endeutament va ser mal vist per part dels òrgans de tutela financera, que en aquest cas és la Generalitat Valenciana, i el Ministeri, que té delegades en la Generalitat Valenciana la tutela financera. Jo crec que no és qüestió d'endeutament, perquè no podem endeutar-nos en préstecs bancaris ni en pòlisses de crèdit. Per tant, jo crec que té que anar més per l'estalvi d'activitats que no siguin necessàries, més que per l'endeutament. Hi haurà que ficar tots aquests recursos pressupostàries per a fer exclusivament lo imprescindible per atendre, en les 2 vies que vos havia comentat abans, per atendre la gent i per relançar la situació econòmica. Endeutament jo crec que no anem a tindre. Crec que tampoc se'n deixarien. Perquè l'endeutament, si no pots fer endeutament en bancari, al final tens que fer endeutament en els proveïdors. Perquè si gastes més que ingreses i no pots endeutar-te, i no pots fer-ho a través d'endeutament bancari per a fer el pagament eixe, algú t'has que deixar penjat. I tampoc jo crec que tampoc tinga que ser eixa la solució. En aquest moment, el que el teixit productiu lo que necessita és que qualsevol prestació o compra de béns per part de l'Ajuntament que li se pagui immediatament per a que aquest sector productiu tinga la liquidesa, la sang necessària, que és la liquidesa, són els diners per a poder continuar treballant. L'endeutament, en qualsevol cas, no va ocorrir. Jo crec que no hauria ocorrir. I que ningú es quede fora, que és el més important i que tant està dient, Salvador. Gràcies per tot, com a regidor d'Economia i Hisenda de Gandia. Evidentment, ara li queda un dur treball per davant, molta força i un bon confinament durant aquests dies. Salvador. Bueno, jo vos agraeix l'entrevista. Llançar un missatge d'esperança. Jo crec que la ciutat de Gandia està en bones mans. El govern este va actuar en tot el sentit comú que puga. Ja ho van demostrar la legislatura passada, en una situació també tant o més difícil que actualment, no sé. I, per supost, demanem que l'oposició siga propositiva i, sobretot, que al final, jo crec que entre tots, govern i oposició, esta ciutat de queixin davant. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim amb més assumptes en este temps de Magazine a Telesafor i ja saben, un altre contingut relacionat amb esta realitat amb la crisi sanitària provocada per la malaltia de la Covid-19. En Gandia, en la platja de Gandia més concretament, ja disposem d'apartaments que està a disposició de personal sanitari tant local
d'ací de que treballa en l'Hospital Francesc de Borja de Gandia o centres de salut, o també personal sanitari que ve de fora per a sumar esforços. I anem a conèixer de la mà de qui arriba, de quina empresa arriba la sessió, posar a disposició d'aquest personal sanitari aquests apartaments. I ho fem amb Gregorio Chinchilla, que és, junt al seu germà, Pablo, propietari de l'agència immobiliària Apartamentos Gandia. Gregorio, bona vesprada. Bona vesprada. És un plaer parlar amb persones com vosaltres i dona gust com a periodista fer-se ressò d'aquest tipus de notícies. Vosaltres, Apartamentos Gandia, la vostra agència, no va dubtar en cap moment de posar a disposició una sèrie d'apartaments vostres, de la vostra propietat, a disposició de personal sanitari. Conta'ns com va sorgir la idea i com es va gestionar. Bueno, la idea sorgeix perquè tots veiem que en la crisi del Covid hi ha un moviment social de solidaritat que en el que nosaltres ens veiem en una situació de que sempre vols aportar el millor de cada un, en què pots col·laborar. Hem vist empreses que s'han repensat, no? I estan fent respiradors, estan fent mascarilles i tal. Nosaltres, la nostra forma d'aportar i donar les gràcies a tots els sanitaristes que estan fent una llavor encomiable per tots era donar-los algo que és el que nosaltres podem oferir, que és un bon allotjament on puguen descansar i on puguen carregar piles i poder continuar i treballar en millors condicions. Entonces, això ho comentarem en Olats, que és la xica de la tècnica de turisme. De turisme, sí. Les nostres inquietuds i posarem a disposició el que necessitarem. No? I a partir d'ahir s'ha posat en marxa. Dèiem que és un bloc d'apartaments de la vostra propietat que estan a la platja de Gandia, veritat? És un bloc d'apartaments que nosaltres tenim l'explotació. Tenim contractes en propietaris que nosaltres ens els cedeixen per a l'explotació en exclusivitat, que és la nostra fórmula de gestió. Estem especialitzats en aquest tipus de gestió, d'agarrar apartaments en exclusivitat per reformar-los i per deixar-los en totes unes altes qualitats de garanties anem enfocats al turisme de qualitat, no? Sí. Entonces, això requereix tindre una exclusivitat i poder fer totes les inversions necessàries perquè els apartaments tinguin això. Són apartaments els que vam cedir que tenen calefacció, pressupost, tenen wifi, tenen de tot, ¿vale? Són apartaments totalment reformats que se feren la reforma en maig de l'any passat. En aquesta època era quan estàvem arrencant. Per tant, estarà aquesta mesura fins un poc mentre dure aquesta crisi sanitària. És a dir, que a més, on podran ser personal sanitari que ho necessiti, podrà pernoctar o descansar mentre dure aquesta crisi i pel que comentes, Gregorio, a més ho podran fer amb totes les comoditats, que això també és d'agrair. Sí, sí, per suposat. Són apartaments que no es falta detall. S'inauguraren en maig de l'any passat, una reforma integral que feren i creiem que van estar en totes les garanties. Sí. ¿Vale? Són apartaments de lujo, que estan equipats en roba, en nòrdics, en tots. Van estar, crec que estarem molt bé. I qualsevol cosa que necessiten estarem nosaltres allà al costat per atendre-los. Gregorio, suposo que estem parlant que tu eres propietari junt al teu germà Pablo. Suposo que és una empresa familiar i suposo que és la primera vegada que s'enfronteu a una situació com aquesta, no? Que pres una iniciativa d'aquest tipus. La primera vegada, afortunadament, podríem dir. Sí, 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 sí. Nosaltres és una empresa familiar que es començarem en una cartera d'apartaments en propietat dels pares i a partir d'ahir agarrarem la nova generació, el meu germà i jo, per donar-li continuïtat i una expansió a l'empresa buscant aquest tipus de turisme, de qualitat. Efectivament, mai s'havem trobat
ningú en aquest tipus de situacions d'una pandèmia a nivell mundial que paralitzi el món, no? Entonces, sí. Pues bueno, ara tenim que estar on tenim que estar, de ajudant i esta crec que és la millor manera que podem col·laborar, i ja vindran temps en les que tornarem a fer una vida normal i esperem que siga pronte. Sí, esperem que sí. De moment ens quedem a casa i es fem ressò de mesures com aquesta que està arribant des de l'agència immobiliària Apartamentos Gandia amb tu, Gregorio, el teu germà, Pablo, que està donant tot un exemple de solidaritat, d'humanitat, davant d'aquestes persones, que és el col·lectiu, el personal sanitari, que està jugant-se la vida literalment per la nostra salut, i també necessiten desconnectar, i alguns d'ells ho poden fer gràcies a vosaltres en aquest bloc d'apartaments de la vostra agència. Gregorio Chinchilla, moltíssimes gràcies per aquesta iniciativa en nom dels beneficiats, i gràcies per compartir-ho amb nosaltres. Ha sigut un plaer poder compartir amb vosaltres la iniciativa, i estarem ahí per el que faci falta. Gràcies. Una forta abraçada i a cuidar-se. Gràcies. Molt bé. Adeu, Gregorio. Gràcies. Nosaltres posem el punt i seguit, perquè ara anem a veure què ens ha aportat avui el nostre company Marc Oliva, que ens aporta una iniciativa també curiosa i solidària. I estos dies que són tan necessàries totes les campanyes o iniciatives solidàries que estan realitzant, bueno, s'estan realitzant arreu de tot el món, però així en Gandia concretament també hi ha iniciatives des del sector privat per ajudar a tots els sanitaris. En este cas parlem d'ajudar-los amb material, i és que ja saben que la necessitat de guants, de mascaretes en l'Hospital Francesc de Borja de Gandia és més necessari que mai, i precisament aquestes persones, pues bueno, estan ajudant, estan intentant recaptar diners per a fer-los arribar tot aquest material. Parlem precisament amb José Jiménez. Ell és un dels encarregats de CrossFit Gandia, que estan realitzant una campanya per a recaptar diners i donar tot aquest material. Muy buenas tardes, José. Buenas tardes. Bueno, cuéntanos, en primer lugar, ¿cómo nace esta iniciativa? ¿Cómo os planteáis hacer esto de recoger dinero para entregar material al Francisco de Borja? Pues la iniciativa nace de los dos socios y yo, que somos de CrossFit Gandia. Hablamos con clientes que vienen a entrenar al box y trabajan en el hospital, y nos empiezan a contar que empiezan a escasear el material sanitario. Y nosotros a partir de ahí decidimos pues que cómo podíamos ayudarles. Entonces decidimos comprar algo de material y enviárselo. A partir de ahí dijimos, ¿y por qué no creamos una campaña donde más personas puedan aportar algo y así crece un poco más lo que se va a aportar? Y empezamos así. Bueno, imagino que tenéis algún tipo de, no sé si de cuenta o de web, no sé. Cuéntame cómo tiene que donar la gente para que pueda ayudar. Eso es. Pues en principio íbamos a utilizar una web que se dedica a donaciones, pero indagando un poco vimos que por cada donación y por empezar la campaña tenía un coste. Entonces, hablando con nuestro gestor, nos explicó que podíamos hacer perfectamente una cuenta bancaria normal. La gente ingresaba ahí y nosotros luego podíamos declarar como que había sido todo donación. De ahí precisamente también que esté esa facilidad, ¿no? A través de una transferencia, o simplemente ahora que está tan de moda, a través de un Bizum podemos donar, ¿no? Eso es, eso es. Bueno, cuéntame, porque bueno, para los más que no se fíen y demás, la transparencia es básica en estas causas. ¿Cómo estáis demostrando cuánto dinero os llega y cuánto utilizáis para entregar este material sanitario? Pues lo que hacemos es, los días, tarde-noche, subimos una publicación en Instagram de un pantallazo del dinero que ha entrado ese día o que llevamos recaudando. Y aparte también subimos pantallazo del material que vamos pidiendo y que va llegando. Que precisamente ayer justo llegaron los primeros 1000 guantes, eso que hoy subiremos otra publicación. Entonces, me imagino que dices que ayer llegaron los primeros 1000 guantes, la gente ya está empezando a participar. ¿Cuánto habéis recaudado por ahora? Pues por ahora llevamos sobre 2.100 y poco llevamos ahora.
Y con esto, por ahora, ¿cuánto habéis invertido? ¿Cuánto habéis comprado para el hospital? Ahí es un poco más complicado. Lo único que hemos podido conseguir por ahora son guantes. Llevamos 11.500 guantes comprados. Van llegando poco a poco porque también el transporte es un poco limitado. Pero estamos a la espera de pantallas y mascarillas que nos han dicho los proveedores que llegarán temprano. Bueno, te veo obviamente, como todo el mundo que estás en casa, José. Me imagino que todo lo estáis haciendo online, obviamente. Estás en plena cuarentena, como estamos completamente todos. Me imagino que estas compras las estáis realizando algún tipo de web nacional o extranjera, no tengo ni idea, para que desde ahí llegue directamente todo el material, en este caso los guantes, que es lo que habéis podido comprar hasta ahora, directamente hasta el hospital, o se lo hacéis llegar a algún personal sanitario, ¿no? Sí, como tenemos contacto con personal sanitario que vienen justo a entrenar nuestro box, pues se lo mandamos a casa precisamente de uno de ellos y él lo lleva al hospital. Bueno, estás hablando todo el rato del box. El box es el equivalente al gimnasio, ¿no? Que tenéis allí en CrossFit, CrossFit Gandía. Bueno, un gimnasio o un box en plena cuarentena. Cuéntame eso, ¿cómo lo lleváis? Que me imagino que vosotros, que sois activos y estáis 24 horas haciendo deporte prácticamente, ¿cómo estáis llevando esto? Digo, no creo que sea fácil. Bueno, dentro de lo que cabe, yo por lo menos lo llevo bastante bien. Intento entrenar todos los días, pero... Y en tema de clientes, pues desde el primer día publicamos entrenamiento que puedan realizar en casa sin material y por lo menos mantenemos el contacto con ellos y así les empujamos a que no paren de entrenar. Claro, porque si quien entre en vuestro Instagram, por ejemplo, ahora me dirás cuál es vuestra cuenta, ¿no? Pero los que seguimos un poquito las redes sociales, lo que vemos es que CrossFit Gandía no para. No para. ¿Cuál es la cuenta de Instagram? La contraseña no me la digas, mejor. Dime cuál es la cuenta de Instagram. CrossFit Gandía. Y a través de ahí simplemente nos ponemos a entrenar, ¿no? Eso es. Todos los días por la mañana publicamos en historias un entrenamiento, el cual si alguien no sabe de algún ejercicio nos puede preguntar por privado o fácilmente entrando en YouTube o en Google puede poner el nombre y va a salir. Y hoy además da la casualidad, bueno, hoy es el Día Internacional del Deporte, hoy muchísimos lugares están haciendo iniciativas para hacer deporte, por ejemplo el Ayuntamiento de Oliva está realizando una iniciativa para hacer que todos los niños sobre todo hagan deporte en los balcones, lo graben y lo envíen al Ayuntamiento para hacer un vídeo y crear estas iniciativas de movimientos saludables, ¿no? Para todos los vecinos. Sí, vosotros, claro. Me imagino como entidad deportiva que sois, estoy seguro que hoy vais a organizar algo también. Sí. Hoy, por ejemplo, a las 7:30 haremos un directo que se puede unir cualquiera y a través de ahí los dos coach realizaremos una clase colectiva que la puede realizar cualquiera. Bueno, pues hay que estar atentos a las 7, a las 19 horas, a las 7 de la tarde, entrar en CrossFit Gandía en Instagram, ver ese directo y bueno, ponernos un poco en forma porque la verdad que para esta cuarentena hace falta. Porque qué importante es, José, y déjame que lo comentemos, ¿no? Qué importante es en estos días en que la gran mayoría de gente no puede salir de casa, mantener activa la mente y el cuerpo estos días. Bueno, yo creo que os lo contarán, os lo dirán, ¿no? Os lo pedirán incluso vuestros clientes, el estar activos y el hacer ejercicio estos días, ¿no? Para no volvernos un poco locos, sobre todo. Así es. La verdad que nos hablan bastante por privado en tema de que les enviemos incluso más entrenamientos porque es de ser que esto de la cuarentena va un poco más para largo y... Bueno, dicen, por lo que me cuentas, deduzco que es verdad que esto del CrossFit engancha. Sí, engancha. Engancha, de verdad. Prueba y verá. Bueno, me lo apunto, José. Déjame porque volviendo al tema solidario y ya centrándonos un poco también en el tema que hoy nos atañe, habéis realizado un vídeo que me ha parecido espectacular. Es precisamente como hemos conocido la iniciativa que habéis empezado desde CrossFit Gandía. Yo creo que lo mejor que podemos hacer es ver este vídeo, porque es un vídeo que pone la piel de gallina y ayuda a que todos entendamos la necesidad de poner nuestro granito de arena y echar una mano a todos los sanitarios del Hospital Francisco de Borja de Gandía. Así que, si os parece, vamos a ver este vídeo realizado por CrossFit Gandía.
Sé cómo te sientes. Posiblemente te habré pillado pensando en qué y en cómo gastarás el tiempo cuando todo esto acabe. Posiblemente querrás ir a la playa, querrás salir y disfrutar, entrenar con tus amigos, o simplemente pasear por esas calles que hoy vacías nos recuerdan que vivimos en una realidad la cual nadie pidió y sin quererlo se plantó delante de nosotros. Sabemos que esto pasará y también sabemos que nos hará más fuertes, pero ahora mismo tenemos que ser solidarios y ayudar a esos héroes que nunca nos pidieron nada y que hoy nos lo están dando todo. Nuestros sanitarios cada vez tienen menos recursos y por eso desde CrossFit Gandía, Plaza Mayor, Kia Ulsan, queremos impulsar el movimiento Ayuda a tu Ciudad. Y como sabemos que la parte más importante de una ciudad son sus ciudadanos, queremos que tú formes parte de esto. Así que muchas gracias por ayudar y aunque pienses que es poco lo que puedes ofrecer, toda aportación cuenta. Bueno, la verdad que es espectacular. Y con ese hashtag que no lo habíamos comentado, Ayuda a tu Ciudad. No sé si estáis recibiendo bastantes etiquetas, bastantes publicaciones con este hashtag. Sí, la verdad que sí, que estuvimos en contacto con los representantes de afiliados de CrossFit de España, en este caso es CrossFit España, les pareció una iniciativa muy buena y publicaron el vídeo en sus redes sociales y a partir de ahí se han puesto en contacto otros boxes, otros CrossFit de España para empezar con la misma iniciativa. Bueno, pues esperemos que la mayoría de gente pueda poner, como bien decís, por poco que sea, toda ayuda es súper bien recibida y qué ganas, José, yo creo que tú estás igual que yo, igual que todos, qué ganas de ir a la playa, como habéis enseñado, de que llegue el tío de la porra en octubre, de poder salir y poder disfrutar. Yo no sé qué es lo que, a ver si adivino, pero no sé si lo primero que vas a hacer cuando salas, cuando podamos salir de casa es ponerte a entrenar o vas por otro lado. Ponerme a entrenar, eso es. Bueno, pues José Jiménez, uno de los encargados de CrossFit Gandía, muchísimas gracias. Simplemente decir que para saber el número de cuenta, ¿no?, o la forma en la que pueden ayudar, que entren en vuestro Instagram, que entren en vuestras redes sociales y ahí tienen el número de cuenta detallado para poder poner ese granito de arena, ¿no? Sí, eso es. Me entran ahí y ahí pueden ver cualquier cosa y si necesitan cualquiera, que nos pregunten por privado. Perfecto, pues José Jiménez, mil gracias y esperemos que sean muchísimos, muchísimas las ayudas y muchísimos, muchísimos los guantes y mascarillas y demás material sanitario que entreguéis al hospital. Vale, gracias. Estem ja en la recta final del magazín d'avui i volem tornar a obrir una finestra a la cultura, en concret a la cultura de Gandia. I a qui necessitem? Per a obrir aquesta finestra, al regidor de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, Nahuel González. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Com esteu? Gràcies. Molt bé. Encantats de tornar a parlar amb tu per a aquests dies de confinament, anar recordant a la gent tota aquesta oferta que des del Departament de Cultura que gestiona s'ha adaptat a aquesta realitat, a aquest confinament, per a que la gent no perga el que és la cultura, perquè podríem dir, Nahuel, que la cultura ens fa persones, però també es fa lliures, no? Podríem dir. És precís. Totalment. Jo crec que aquests dies fiquem en valor, no?, el que són, per exemple, la gent dels agricultors, la gent que treballa en els supermercats, però també hem de ficar en valor els artistes, no?, aquelles persones que ens faciliten aquests dies el confinament i que ens permetixen tindre moments de reflexió, de contingut, i que jo estic segur que sense la cultura no haguem pogut aguantar o no podríem aguantar la quarantena que estem vivint, estic completament segur. Per tant, hem de ficar en valor la cultura i la nostra ciutat de Gandia, que som un referent cultural a tot el territori valencià, més que mai hem d'apostar per ella. I parlant d'apostar, continuem apostant, i així en Telesafor també ho fem, amb aquesta campanya de cultura a casa, amb una sèrie de continguts més que variats, de qualitat, podríem dir, i que es podem veure, estem emitint-los també així a Telesafor. Està donant satisfacció, no?, el cultura a casa. Sí, totalment. Ha sigut una iniciativa que vam començar amb una prova, no?, a veure com anava. Sí. I està funcionant molt bé perquè teníem clar que nosaltres no volíem parar i ens feia mal tindre que tancar el Serrano, tindre que tancar la Marquesa, tindre que tancar els espais culturals, però hem trobat la forma de poder aplegar a la gent i de fer feliços també als artistes de la nostra ciutat, que molts d'ells s'han vist frustrats per aquest coronavirus, no? I la veritat és que està funcionant molt bé. Van començar demanant a alguns grups música i alguna cançoneta i ja tenim més de 50 obres diferents, de diferents estils, que la gent està recolzant, no?
i que ara volem que vagi més. Com a última novetat, els últims dies hem incorporat els fotògrafs professionals de Gandia a aquesta iniciativa, que han mostrat, no, el seu nivell, en fotògrafs com Nacho Francés, com Àlex Oltra, com Ximo Ferri, que ens han deixat també per a la reflexió les seues fotografies conjuntament en el context que ells volien. No? I la veritat és que jo penso que quan acabi això, quan acabi la quarantena, anem a agrair-los especialment a aquests artistes que han col·laborat en Cultura Casa, perquè la veritat és que ha servit per a ficar-los més en valor, no sé si m'explique, que sí. En una situació difícil Gandia ha reaccionat i està recolzant a la cultura local, que era una reivindicació que ells tenien i que feia falta. Clar, estem parlant d'aquesta última aportació, podem dir, de l'aportació dels fotògrafs i dels companys fotoperiodistes. Anem a anomenar-los a tots, segons la nota de premsa. Ximo Ferri, Nacho Francés, Rafa Andrés, César Blay i Àlex Oltra, que aporten, no, la seva visió, la seva fotografia. I dèiem, estem parlant, en aquest cas, de fotografia, Nahuel, però són diverses les disciplines que estan participant en Cultura Casa i podem comprovar-ho en les xarxes socials, tant en Facebook com en Instagram, i també en l'espai que obrim així de Cultura Casa en Telesaport. Disciplines, totes les que hi ha, podríem dir. Totalment, totalment. Jo te dic, han començat en música i ara, per exemple, a banda de fotografia, el món de la il·lustració, no? Que són artistes importants i gent que dibuixa i gent que fa creacions molt boniques, està incorporant a Cultura a Casa i cada dia ens estan deixant unes il·lustracions precioses. No? Ahir teníem algunes que no es deixaven indiferents i que demostren l'alt nivell que té Gandia en matèria d'il·lustració. Per tant, volem incorporar totes les disciplines. L'art urbà, que ja està en els parells de Gandia i que aquests dies pues, hem aturat, no? En el que són els grafitis, també s'ha incorporat explicant cada mural que s'ha fet en la nostra ciutat i volem anar a més. Ara, en la següent fase, que estem treballant des del Departament de Cultura, és poder fer en directe concerts, poder fer en directe obres artístiques i poder també incorporar el streaming, per dir-ho així, per a tindre un pas més per a que la gent pugui connectar des de Cultura a Casa. Es tracta d'aprofitar tots els espais possibles, com puguen ser les xarxes socials, Telesafor, per a portar la cultura a casa, com acabes de dir, Nahuel. I, per cert, per anar ja tancant esta xerraeta, que no se'ns oblide que també per a millorar aquest espai online està treballant-se en una web, no? Des del Departament de Cultura. Això ho van detectar només, vaig aplegar al Departament de Cultura que feia falta una ferramenta digital, una web de cultura, i ara més que mai, no? Que estem en aquesta situació on necessitem mitjans digitals, que estem treballant per el més pront possible poder tenir una web de cultura on estiguin penjats tots els continguts i on la gent pugui accedir i directament buscar els vídeos, buscar les fotos i poder tindre allí un ventall de programació cultural i de contingut cultural, no? Perquè després, quan s'acabi el confinament, també la gent entra a Cultura Gandia, una web, i pot accedir directament al calendari. I jo aprofito també per agrair la vostra tasca, no? Que és imprescindible, i com bé dius tu, per a fer aquesta difusió, perquè nosaltres ens donem compte que a través de les xarxes socials apliquem a la gent jove, principalment, en Cultura Casa, però molta gent gran veu la televisió, escolta la ràdio, però no té tant accés a les xarxes, i gràcies a aquesta col·laboració en Telesafor, els vídeos dels artistes locals ixen en la televisió, que també era una necessitat dels artistes, i facilita que la gent gran pugui disfrutar i gaudir de la cultura a casa. Precisament, Nahuel, aprofite ese raonament que acabes de fer per a dir que és el que ens ha dut, que ara quan acabem, ara el despediré, donarem pas a un conte, que cada dia ens arriba un conte, en general ens arriben des de les xarxes de biblioteques de Gandia, la xarxa municipal, però i després també enllacem amb aquest espai de Queda't a casa que Telesafor te trau, on posem aquests vídeos que la gent sol penjar en les xarxes socials, sobretot en Facebook, però n'hi ha gent que, com tu acabes de dir, no té usuari o perfil en les xarxes socials i per a que no es quedi sense veure-los, els portem així a Telesafor. Nahuel González, regidor de Cultura, moltíssimes gràcies una vegada més per compartir totes aquestes iniciatives amb nosaltres i seguim parlant. Gràcies a vosaltres, com sempre, i molta força, molta salut a tota Gandia. Gràcies, adéu, Nahuel. I el que hem dit, posem ara el punt i seguit. I ja saben, acabem de nou
amb un conte i després no desconnecten de Telesupport perquè arriben aquests vídeos que vosaltres ens envieu per a fer més amena esta quarantena, el confinament. Per aquesta part, res més. Disfruten d'aquests dos últims continguts i demà més, així, el magazín de Telesupport. Hola, bon dia a tots i totes. Mireu, el llibre que he triat avui es diu Com reconèixer un monstre, de Gustavo Roldán, que ha fet el text i les il·lustracions i fet per l'editorial Tule. Este llibre, mireu, jo tots els matins, quan me'n vaig a comprar el pa, me tropece amb una cosa estranya que no sabria dir si és un monstre o no ho és. I com els llibres sempre ens ajuden, he decidit que me done pistes a veure si allò és un monstre o què és. Mireu, si es troben d'alguna cosa estranya que podria ser un monstre o podria ser que no, es tenen que preguntar coses com aquestes. Per exemple, si les seues potes són enormes, llargues i peludes, podria ser un monstre, però... podria ser que no, igual són les cames d'algú. Segona pista. Si aquestes potes són tantes que sembla un bosc, podria ser un monstre, però a lo millor és un bosc, no sé, no tenim per què assustar-nos. Però sí, la seua panxa és tan enorme que sembla un sostre davant de nosaltres, podria ser un monstre, però també podria ser que no, escolta, podria ser qualsevol cosa. Si la seua cua és llarga, metres i metres i metres de llarga i acaragolada, podria ser un monstre. Però podria ser que... Exactament, podria ser que no. Però mireu, si té unes escates dures, dures, que pareixen escalons, podria ser un monstre, però... A lo millor, no, és que igual són escallons. Però si de les seues orelles ixen uns pèls llargs, llarguíssims, podria ser un monstre. Però podria ser que... Clar que no! Però si baix de les seues celles té no un ull, sinó 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ulls de color groc i de diferents tamanys, podria ser un monstre, però... Pues igual no, perquè cadascú és d'una manera, és cert? Però si el seu nas és gran, gros i estovat com una albergina o com una tomaca a punt d'explotar, podria ser un monstre, però igual podria ser algú que s'ha pegat una trompa i té el nas tot inflamat. Veritat que sí? Podria ser un monstre, però podria ser que no. Però si sobretot té una boca gran, fosca i plena de desllargues i esmolades, podria ser un monstre. Però podria ser que no, però ahí no ho tinc jo, això ja molt clar. Però crec que si eixa boca és aixina i té una mà amb unes ungles afilades i punxegudes, no tinc cap dubte. Això que jo veig tots els matins és un monstre com aquell. Però sabeu què? Els monstres dels contes són d'allò més bo. I a este, que pareix que es vol assustar, anem a deixar-lo tancat. I així no passa res de res. I sabeu què? M'agradaria que vosaltres imaginàreu el vostre monstre personal i que el dibuixàreu i veureu com ho passeu d'allò més bé. Moltes gràcies.